L'escriptura ha estat de sempre la seva passió. Bon vespre. Antònia Vicens és l'exemple d'una carrera d'èxit, una de les literates en llengua catalana més importants de l'etapa contemporània. Unes paraules que va traslladar al començament en novel·les i que ara se centra en la poesia. Avui la seva trajectòria serà premiada en la més alta distinció que atorga la comunitat autònoma. Les medalles d'or tenen enguany un marcat caràcter cultural. Un altre escriptor mallorquí, en aquest cas d'Algaida, Gabriel Gené Manila, rebrà el guardó. Com Antònia Vicens assegura que té la sort d'haver-se pogut dedicar al que li ha agradat, escriure. La docència també ha estat una de les seves senyes d'identitat. A títol pòstum, la comunitat no ha volgut deixar passar l'oportunitat de premiar el cineasta balear per excel·lència, Agustí Villaronga, només un mes després de la seva mort. L'acte institucional de commemoració del Dia de les Illes Balears és a punt de començar a la llotja de Palma, ja sense mascaretes i en normalitat. Això sí, en un acte també marcat de lliurament pel temps, que ha impedit que algun dels convidats en aquesta cerimònia, més de 600 persones, no s'hagin pogut traslladar. Han pogut veure el cas, per exemple, del líder de Més, Lluïsa Pasteguia. Els premiats i els seus familiars ja ens han confirmat des del consolat que ja se troben aquí, a la llotja, i en aquests moments, juntament amb les autoritats, estan ocupant els seus llocs aquí a l'escenari. Abans han estat rebuts a la capella del consolat per la presidenta Armengol. Els consellers del govern, també juntament amb els presidents dels consells insulars, el president del Parlament i el batlle de Palma. Però a més de les 3 medalles d'or, es reconeixerà la feina individual i també col·lectiva de persones físiques i jurídiques que han destacat pels seus desenvolupaments en els àmbits cultural, esportiu, jurídic, empresarial o de la recerca i l'ensenyament. 15 són els premiats amb el Ramon Llull, els servidors públics, les tributàries, les trinitàries de Santa Eulària, Kelly o 3 Salut Mental en són alguns. La presidenta del govern, Francina Armengol, pronunciarà el discurs institucional. Serà el darrer de la legislatura.
Bona nit a tothom, presidenta, autoritats, guardonades, guardonats, a tots els que ens acompanyen avui de nit a la llotja de Palma, també a tots els que ens veuen en directe des de casa per IB3. És un gran plaer presentar-vos l'entrega dels Premis Ramon Llull i de les medalles d'or del 2023. Acabam de veure la companyia de dansa Una i Una, formada per na Laura Lliteres i na Marina Fullana, guanyadores de l'Art Jove, ballant Bou, verí, bou, una cançó de bressol mallorquina, també coneguda per el títol L'hora baixa posta sol. Ara, si m'ho permeten, abans de continuar, m'agradaria dir-los una cosa, això és a títol personal. I és que, bé, és un gran honor per jo i em fa molta il·lusió estar avui de nit aquí, especialment perquè allà 1998, n'Antoni Planells Tur, Antoni d'Emplanes, que és mon pare, va rebre un Ramon Llull per la seva tasca de divulgació i suport al folklore d'Eivissa. Així que, si m'ho permeten, amb aquesta menció volia fer-li un petit homenatge. Moltes gràcies. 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 Bé, continuam perquè enguany estem de doble celebració. És un any molt important. Si donar prèmits i medalles sempre és una satisfacció, especialment per les persones o les institucions que els reben, enguany, a més, estem d'aniversari, perquè fa 40 anys, allà 1983, van passar moltes coses importants. Jo he fet un petit recull, a veure què trobau. Mireu, per exemple, el 1983 li van retirar la condena definitivament a en Galileo Galilei. Sí, ja sé que Som es va morir en 1642, però bé, val més tard que mai, no? També va sortir joc Mario Bros. Uau, això sí que és important. I, si no recordo malament, en 1983 també es va formar el grup mallorquí Peor Impossible. I va sortir el primer disc al mercat del grup Metallica, Kill Em All. Home, supos que tots esteu d'acord amb jo que són efemèrides molt importants, però no tant com la que celebram enguany a les Illes Balears. I és que fa 40 anys, l'1 de març de 1983, va entrar en vigor l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. 40 anys d'estatut, Qui mos ho hagués dit? Quants d'anys s'han passat, quantes coses, quantes lleis, quantes reformes, quantes normatives pioneres, moltes fites. I la cosa és ara com podem resumir aquests 40 anys d'estatut. I de poc a poc. Així que, si us pareix, vaig a convidar que pugi a l'escenari a una persona que justament va néixer el mateix any de l'Estatut. Bon vespre. Som na Glòria Julià Estalric i vaig néixer juntament amb l'Estatut. Bé, quasi. Poc menys d'un mes abans, dia 2 de febrer de 1983. Jo naixia i l'avantprojecte era el forn. Vaig arribar amb un pa a baix del braç. Un pa de llibertat, d'autogovern i de molta d'il·lusió després de viure a la tristor en tons grisos, una grisor de represàlia i manca de drets. Però van arribar els 80, varen ser anys d'explosió de la cultura, de les llibertats individuals, d'experimentar, i les Illes Balears apostaren per un estatut en què totes i tots hi fossin representats. Un estatut que va forjar, sense cap mena de dubte, la meva vida, ja que va ser un company d'infantesa que procurava que els meus, els nostres drets, tinguessin identitat i representació pròpia. Els anys 80 foren anys intensos i l'Estatut feia les seves primeres passes. Foren aquestes. La reclamació d'un estatut propi per les Illes Balears es va iniciar abans, fins i tot, de l'aprovació de la Constitució. El juny de 1977, la majoria de grups polítics varen firmar un pacte de compromís per aprovar un estatut d'autonomia. L'octubre d'aquell mateix any es celebra a Palma una manifestació multitudinària en favor de l'autogovern i que també reclamava llibertat i amnistia.
Va ser el 1980 quan es crea la comissió dels 11 representants dels diferents partits que firmarien l'Estatut el 25 de febrer de 1983. Finalment, l'1 de març entra en vigor. Avui fa just 40 anys. En aquesta mateixa dècada, l'any 1986, i gràcies a l'Estatut, s'aprova la Llei de Normalització Lingüística amb l'objectiu de normalitzar la llengua catalana com a llengua pròpia de les Illes Balears en tots els àmbits. El Premi Ramon Llull és un guardó que té per objecte honorar i distingir, de manera individual o col·lectiva, les persones físiques o jurídiques que han destacat dins del territori de les Illes Balears pels serveis prestats en els àmbits cultural, esportiu, jurídic, cívic, humanitari, d'investigació, d'ensenyament i lingüístic. Per tot això, el Consell de Govern, en la sessió del 20 de febrer de 2023, va resoldre concedir el Premi Ramon Llull a les persones i entitats següents. Marià Castelló Martínez es llicencia a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. La seva singular concepció arquitectònica és reconeguda amb diferents premis i seleccions. Una part important dels seus projectes han tingut com a objectiu rehabilitar, destacar, restaurar i fins i tot difondre elements del patrimoni cultural de l'illa de Formentera. Demanam al senyor Marià Castelló Martínez que s'acosti a la presidència a recollir el seu guardó. Os voy tirando. ¿Vais tirando? Al desembre de 1937, 8 religioses mallorquines s'establiren a Sant Antoni de Portmany i a Sant Eulari de Riu. Obriren una escola d'educació infantil. Promogueren el Centre Mare de Déu del Remei, que acull menors en situació de desemparament o en risc d'exclusió social. Demanam a la seva directora germana, Maria Planells Guàs, que s'acosti a la presidència a recollir el guardó en nom de les Trinitàries de Sant Eulari. Marià Torres Torres, des de 1982, és catedràtic de Llengua Catalana i Literatura. Ha estat col·laborador del Diccionari de Teatre de les Illes Balears i és cap d'àrea de Llengua i Literatura de l'Enciclopèdia d'Eivissa i Formentera. Demanam al senyor Marià Torres Torres que s'acosti a la presidència a recollir el seu guardó. El Club Vidalba és una entitat sense ànim de lucre dinamitzada per voluntaris que té com a objectiu organitzar activitats esportives i de temps lliure per als joves amb alguns tipus de discapacitat. Enguany, celebrant 25 anys de reivindicació, aconseguim fer de l'esport a Menorca una eina de normalització. Demanam al seu president, José Jiménez Foguet, que s'acosti a la presidència a recollir el guardó en nom del Club Vidalba. Llorenç Capellà Fornés ha excel·lit en diversos gèneres literaris, com la novel·la i el teatre, però també en assaig, conte i poesia. Ha practicat l'assaig i la recerca periodística i històrica. Part de la seva obra és una eina base per a la memòria democràtica. Demanam al senyor Llorenç Capellà Fornés que s'acosti a la presidència a recollir el seu guardó.
El moviment Feminisme a l'Escola és un col·lectiu de persones coeducadores dels centres educatius de les Illes Balears. Va sorgir durant la celebració del 8M com a un moviment espontani de mestres d'escola compromeses amb la promoció de la igualtat i la lluita contra la violència masclista en els centres educatius. Demanam a Marta Franco Capó, Mayra Omar Canyelles i a Francisca Fornés Perona que s'acostin a la presidència a recollir el guardó en nom del moviment Feminisme a l'Escola. Joana Mascaró Obrador fomenta i promociona les dones rurals i les seves famílies. Promou accions de sensibilització que contribueixen a la conscienciació de les desigualtats de gènere i l'ús i la formació en noves tecnologies entre les dones rurals. Lluita per la supervivència del sector agrícola i ramader de les Illes Balears, sobretot per la continuïtat del sector boví a Mallorca. Demanam a la senyora Lluïsa Roser que s'acosti a la presidència a recollir el guardó en nom de la senyora Joana Mascaró Obrador. Sí. Ja som aquí una altra volta. Bé, no està tan gelada la nit com pareixia, que prometia que no podríem celebrar, que té molta enhorabona, enhorabona a tots els premiats, premiades. Continuarem un poquet més tard, no us preocupeu perquè tenim premis per tots. El que passa és que hem de seguir celebrant el nostre aniversari de l'Estatut. Així que m'agradaria demanar que pujàs a l'escenari un altre testimoni de l'Estatut. Bon vespre a tothom. Som n'Ariadna Oliver i vaig néixer l'any 1998. Sí, som millennial i me toca xerrar-vos dels anys 90. Ni la dècada dels 90 ni els millennial tenim bona fama. Competitivitat, fi de segle, incertesa, por al futur. Però les pors s'han d'espolsar i s'ha de mirar endavant, tal com ho va fer l'Estatut a la dècada dels 90. Va créixer, es va consolidar i va agafar la força suficient per integrar el respecte i la protecció del medi ambient, de la flora i la fauna de les nostres illes. Però passaren també moltes coses més. L'entrada en vigor de l'Estatut d'Autonomia va propiciar que el 1991 es redactés la Llei d'Espais Naturals. Avui, les Illes Balears compten amb un total de 13 espais naturals protegits pels seus excepcionals valors ecològics, geològics i paisatgístics. Durant aquesta dècada dels 90, la UNESCO reconeix Menorca com a reserva de la biosfera i la ciutat d'Eivissa Patrimoni de la Humanitat. El 1997 es creen els Premis Ramon Llull de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, ara fa 26 anys. I el 1998 es produeix la transferència de les competències en educació. L'Estatut d'Autonomia es reforma el 1999 i entre les modificacions destaca el canvi en la denominació, que passa de Comunitat Autònoma a Illes Balears. Un senyor damunt un ruc, un senyor damunt un ruc, un senyor damunt un ruc, damunt un ruc, damunt un ruc. El ruc va caure,
vaig negar. Hi havia aigua, se va sollar, i el Senyor deia per tot arreu: qui no vol caure, qui no vol caure, que vagi a peu. El ruc va caure d'un tropissó, per ses orelles saltar el Senyor. Llavors deia amb el front blanc: no basta saber quan s'has a cau. Un senyor damunt un ruc, un senyor damunt un ruc, un senyor damunt un ruc, damunt un ruc, damunt un ruc. Acabeu de sentir una versió diferent del clàssic de Menorca, Un senyor damunt un ruc, una cançó irònica i un poc surrealista. El que no és gens surrealista és la nostra banda de músics, una banda molt especial, creada aposta per aquest dia de celebració dels 40 anys d'Estatut i per al Dia de les Illes Balears. A la veu i guitarra i al piano hi tenim en Lluís Segura i Sergi Llopis, de Mallorca. Aplaudiments, per favor, per ells. El violí, Blanca Coll, de Menorca. I el violoncel, el meu compatriota Miguel Ángel Aguiló d'Eivissa. Les Illes Balears són música, però és que juntes encara sonant millor, Enhorabona. I ara continuam amb els premis. Veritat que no he trigat massa amb això que estàveu nerviosos? Bueno, jo torno a Satril damunt segonats perquè correguent, el següent premi és per Kelly. Kelly és una empresa mallorquina que es dedica a l'elaboració de galetes d'oli artesanals des de mitjans del segle XIX. La família Domènech les fabrica al llarg dels anys. Al llarg dels anys, la notorietat de les galetes Kelly ha anat creixent i avui, 150 anys després, continua sent una empresa de capital 100% mallorquí. Demanam a la senyora Paula Domènech Maicas que s'acosti a la presidència a recollir el guardó en nom de Kelly. Salut Deudero Company és doctora en Biologia, especialitzada en ecologia marina. Ha treballat com a investigadora a Bèlgica i al Regne Unit. Fou la primera directora del Centre Oceanogràfic de les Illes Balears. La seva recerca se centra en la contaminació del mar. Estudia l'impacte dels plàstics sobre el medi marí.
Demanam a la senyora Salut Deudero Company que s'acosti a la presidència a recollir el seu guardó. Canyelles és duatleta i ciclista professional. Va guanyar la primera prova de la Copa d'Espanya de ciclisme. Va guanyar 3 medalles en el Campionat Mundial de Duatló en els anys 2016 i 2017 i una medalla en el Campionat Europeu del mateix any. Demanam a la senyora Mavi García Canyelles que s'acosti a la presidència a recollir el seu guardó. L'Associació d'Amics del Poble Saharaui de les Illes Balears és una organització no governamental, independent, que pertany a un moviment internacional d'amistat amb el poble saharaui. Té com a objectiu donar a conèixer la situació d'aquest poble a l'opinió pública i proporcionar ajuda humanitària als campaments de refugiats de Tindofo. El projecte Madrassa Escola en Pau neix fruit d'una iniciativa de famílies que havien anat acollint infants saharauis dels campaments de refugiats. Han aconseguit, juntament amb les famílies d'acolliment, que molts infants entre 8 i 12 anys gaudeixin d'educació i d'una experiència en la qual es combinen solidaritat, tolerància i aprenentatge. Demanam a la senyora Catalina Rosselló, presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui de les Illes Balears, i a la senyora Antònia Roig, vicepresidenta de l'Escola en Pau, que s'acostin a la presidència a recollir el guardó en nom de les dues entitats. Tres Salut Mental és una de les entitats que fa més feina a les Illes Balears per donar més visibilitat als problemes de salut mental i combatre l'estigma, en col·laboració amb les famílies i un equip de professionals molt qualificat. Han aconseguit ser un referent per a tots els que volen treballar en pro de la salut mental. Demanam al senyor Alfonso Suárez Vergé, president de Tres Salut Mental, que s'acosti a la presidència a recollir el guardó en nom de Tres Salut Mental. D'Arbitratge i Mediació de les Illes Balears ofereix un instrument per a la tramitació dels procediments per a la solució de conflictes laborals individuals, plurals i col·lectius, prèvia a la via judicial per a tot l'àmbit de les Illes Balears. Demanam a Carlos Riera Baireda, director gerent, que s'acosti a la presidència de recollir el guardó en nom de la Fundació TAMIP. La trajectòria vital i professional de Joan Francesc López Casanovas avalen aquest reconeixement dels serveis prestats en els àmbits de la llengua, la cultura, la gestió política, la recerca i l'ensenyament. López Casanovas va divulgar els valors de la cultura menorquina en diversos estudis, com també a través de nombrosos mitjans de comunicació. Demanam al senyor Ausès López Orleans que s'acosti a la presidència a recollir el guardó que s'atorga a títol pòstum al seu pare, el senyor Joan Francesc López Casanovas.
L'aprovació de l'Estatut d'Autonomia va suposar l'assumpció per part de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears de competències en el marc de l'establiment de la Constitució. El desenvolupament de les competències no s'hauria fet efectiu sense el treball d'un conjunt de servidors públics que, amb la seva feina incansable, varen contribuir a materialitzar-les. Demanam que pugin a recollir el premi. Conselleria de Tramitació Energètica, Sectors Productius i Memòria Democràtica, Joan Mates Gallà. Conselleria de Presidència, Funció Pública i Igualtat, Tomeu Mora, Pere Aguiló Monjo, Maribel Mestre, Rafael Alomar, Lluís Segura, Vicente Soria López. Conselleria Hisenda i Relacions Exteriors, Miquel Àngel Busquets. Conselleria de Model Econòmic, Turisme i Treball, Pilar del Castillo. Conselleria d'Afers Socials i Esports, Antònia Mengual Ribas, Joan Fortuny. Conselleria de Fons Europeus, Universitat i Cultura, Francesca Hernández Terrassa. Conselleria de Medi Ambient i Territori, Joan Mayol, Luis Berbiela, Jordi Jiménez, Catalina Massutí. Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Antoni Maria Grau Jofre, Enrique Jacinto Páez Panedo. Conselleria de Mobilitat i Habitatge, José Luis Sevilla, Rafaela Maria Fornés Barceló. Consell Consultiu, Salvadora Ginard Martínez. Sindicatura de Comptes, Maria Antònia Andreu Cervera. I de IB3, Jordi Calleja Cortés. Tinc que sortir, sí. Bé, ara sí que sí, ara ja s'han entregat tots els Premis Ramon Llull d'aquest any 2023, però això no acaba aquí, perquè encara mos queda entregar les medalles d'or de la comunitat. Però, com que estan fent un repàs per aquests 40 anys d'estatut, ja han visitat els 80, els 90, així que ara, si us pareix, demanarem a una persona que mos vengui a contar alguna coseta del 2000. Bon vespre. Som na Sofia Llompart. Som estudiant de l'Escola Superior d'Art Dramàtic de les Illes Balears, però avui no actuaré.
Us parlaré de què significa néixer el 19 de juliol de 2003. Un nou segle, molts dubtes, molta incomprensió i la sensació que sempre estem amb una pantalla al davant. No és cert. Bé, el tema de les pantalles pot ser sí. Som inconformistes i mirem el futur amb decisió. L'Estatut era com nosaltres, jove però establert. Necessitava canvis i més competències. Aquí teniu l'Estatut davant el segle XXI. L'any 2000 s'aprova la Llei dels Consells Insulars i aquests adquireixen més competències i més autogovern. Però va ser el 2007 quan, amb la reforma més important de l'Estatut d'Autonomia, es produeixen dos fets que marquen una nova etapa en la història d'aquestes institucions. D'una banda, s'aprova que els seus membres siguin escollits en eleccions separades a les del Parlament i, per altra banda, es crea el Consell Insular de Formentera. L'any 2001 es van transferir les competències de sanitat al govern de les Illes Balears. Bon dia i benvinguts. Avui començam les emissions... I l'1 de març de 2005, ara just fa 18 anys, la Radiotelevisió Pública de les Illes Balears inicia les emissions. IB3 fou la 6a cadena autonòmica que es va posar en marxa a l'Estat. Però és escenari o què? És aquí. La institució de la Medalla d'Or de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, la més alta distinció que concedeix el govern, té per objecte honorar els mèrits assolits de manera individual o col·lectiva per les persones físiques o jurídiques que s'han distingit per la seva trajectòria personal o professional en defensa, promoció o foment de les institucions i dels interessos generals de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears i la labor de les quals han tingut una projecció per tot especial fora de l'àmbit de les Illes Balears. Per tot això, el Consell de Govern, en la sessió del 20 de febrer de 2023, va resoldre concedir la medalla d'or a les persones següents. Agustí Villaronga Riutort. Fou director de cinema, guionista i actor. Considerat un dels més brillants cineastes de l'estat espanyol, va tenir una visió única, personal i innovadora en el llenguatge cinematogràfic. Entre els diferents guardons que ha rebut per la seva trajectòria hi ha els Premis Goya, Gaudí, Biznaga de Plata i els reconeixements en el Festival de Màlaga i en el Festival de Canes. Deixa com a obra pòstuma la pel·lícula L'Oli Tormenta. Demanam a les senyores Tonga Villaronga, Cèlia Villaronga i Paula Villaronga que s'acostin a la presidència a recollir el guardó en nom del senyor Agustí Villaronga Riutort. Antònia Vicens i Picornell. La seva obra inclou tots els gèneres, novel·les, contes i reculls poètics. Ha obert un camí per als escriptors mallorquins i és una defensora de la llibertat d'expressió i de la creació. Ha lluitat per fer-nos arribar la veu dels escriptors silenciats. La seva obra tracta sobre la condició de la dona, la soledat i la terra pròpia, és a dir, els canvis que ha patit la illa de Mallorca durant els darrers anys. Demanam a la senyora Antònia Vicens i Picornell que s'acosti a la presidència a recollir el seu guardó.
Gabriel Gené Manila. Destaca per la seva dedicació docent i la seva obra pedagògica. El seu coneixement i difusió sobre la nostra cultura popular sobresurt igual que la seva obra literària, principalment la novel·la i la literatura infantil. Premiat i reconegut en tots els seus vessants literaris, publica de manera periòdica articles d'opinió a diferents mitjans de comunicació. Demanam al senyor Gabriel Gené Manila que s'acosti a la presidència i recollir el seu guardó. Molt honorable senyora presidenta, dignes autoritats, senyores i senyors. Sabem, i ho sabem des d'antic, que l'amor sorgeix de manera freqüent com un poltre que neix desbocat. Ramon Llull, savi que n'era, diu que l'amor és mar tribulada d'ones i vents. Però no solament mar tribulada. També diu que l'enamorat, perdut enmig del mar, difícilment troba port o riba. Sempre, emperò, les penes que procura l'amor, afegeix Llull, són més nobles que rubís, maragda, topaci i safir. L'amor, mar tribulada d'ones i vent. Vet ací un home, aquest que teniu a davant, que des de molt jove tingué dos amors. Us recordeu de la cançó de Josephine Baker, «J'ai deux amours». Els meus foren l'educació, la intervenció educativa, diríem, i la literatura. Tots dos amors m'han procurat penes, inquietuds i certes felicitats. Un amic em deia, i va repetir-m'ho moltes vegades, si algú de nosaltres ha trobat algun cop un professor que tingui una idea pròpia per aportar, podem pensar que hem estat afortunats. He après que les coses millors de la vida no ens arriben mai per mitjà de les lliçons ni de les matèries que són objecte d'estudi, molt menys de l'adoctrinament tan vigilat de forma inútil. Les coses millors de la vida les aprenem sempre per contagi. El millor dels mestres és aquell que és capaç de contagiar els seus alumnes, mai no seran tots, l'afany per l'estudi, la il·lusió pel coneixement, l'amor a la vida, l'anhel de justícia, el desig de llibertat. No ho he oblidat mai. L'altre amor ha estat la literatura. El vell afany de construir en paraules noves històries que vinguessin a parlar del món i tractar de comprendre'l. Es pot viure en un món que no comprens? La literatura és una demostració que la vida no ens és suficient. A través de la literatura brilla la realitat, perquè hi ha uns altres mons, però són en aquest. M'agrada reivindicar, ens ho ha dit Derrida, l'acte de llegir des de la fidelitat infidel. Som fidels al text que llegim, però si volem que la lectura sigui creativa, si volem que el text que llegim no deixi de parlar, aleshores ho hem de fer des de la infidelitat al text, pels camins que ens menen a l'exploració dels nostres desassossets, de les nostres pors.
i que et talla bo les coses més delicades, els lligams de l'amor, la gràcia d'una pregària que ens habita, la lleugeresa d'una dansa ancestral i de la solitud. També d'això parlen les històries, de la caiguda, de la desunió entre l'home i la dona, entre l'home i els àngels, entre l'home i la seva ànima. I pot ser la metàfora d'un món que cau en una guerra imaginària on els homes es baten en tots els fronts, el front de l'amor, el de la desesperació, el del desamor. Llorenç Villalonga m'aconsellava: quan contis una història, fes com si no te l'acabassis de creure, serà més potent. I l'obsessió per les paraules. Les paraules són, com l'amor, un ocell rebel, que tens dins la mà i amolles lentament perquè volin, perquè escriure és tant mateix com fer l'amor. Una mica de tècnica, un raig de passió. Si només hi poses la tècnica, serà magre. Si només hi poses la passió, pot ser un desastre. Finalment, he de manifestar la meva gratitud al govern de les Illes Balears, que ha valorat la meva feina i l'ha considerada digna d'aquest guardó. Gràcies. Gràcies. També en Alicia, la meva dona, si no l'hagués tingut al costat, res del que he fet hauria tingut sentit. He de dir que em sent afortunat de coincidir aquí, en aquest espai meravellós, en l'esplet de persones i institucions que avui han rebut el reconeixement a la seva feina. Entre els premiats hi ha alguns vells amics. Que sigui enhorabona. Vull acabar amb uns versos de Leonard Cohen que potser han regit una mica d'enfora la meva vida. Com un ocell sobre un cable, com un borratxo al cor de la missa del gall. He assetjat a la meva manera de ser lliure. Res més. Ara donem la paraula a la senyora Antònia Vicens per fer l'agraïment en nom de tots els premiats. Senyora Francina Armengol, presidenta del Govern de les Illes Balears, autoritats, amigues i amics, bon vespre. Un plaer immens compartir aquest espai d'art i de màgia sota la gombol de l'Àngel Custodi, que presideix el portal de la llotja dels Mercaders de Palma, amb totes i tots vosaltres i en les persones, empreses, entitats distingides en els àmbits que conformen el tarannà d'un poble, culturals, esportius, humanitaris, de l'ensenyament, de la investigació, jurídics, i que enguany han estat escollides pel Consell de Govern per rebre el Premi Ramon Llull o la Medalla d'Or del Govern de les Illes Balears. D'una manera especial, voldria anomenar els dos companys que fa poc ens han deixat, el filòleg
poeta i polític, Premi Ramon Llull, Joan Francesc López Casanovas, i el director de cinema, medalla d'or, Agustí Villaronga. De ben segur, Agustí Villaronga deu ser aquí, entre nosaltres, i deu estar enregistrant en la seva càmera aquest moment de la nostra història. Un moment que ara mateix em veig incapaç de fixar en paraules. Podria dir que m'he passat tota la vida bregant en les paraules, en l'intent d'entendre l'atzar que mou totes les coses, el vent que malmena els arbres i les persones, el dolor i el plaer, la bellesa i l'horror que colpeixen les nostres vides. Però a vegades, com una bandada d'ocells espantadissos, les paraules fugen i ens deixen en el més rònic abandó, sense poder precisar tot allò més íntim que voldríem expressar. I més en un acte com aquest, en què hauríem, o jo hauria de ser capaç de dominar-les i amb ells esgarbellar el pensament i el grau de sensibilitat de totes les persones, entitats i empreses avui distingides amb el Premi Ramon Llull i la Medalla d'Or, i la seva relació o implicació cívica o emocional en la celebració dels 40 anys de l'Estatut d'Autonomia. I és que encara són molt vives, consurant en l'aire seu que respiram, les imatges impactants d'aquell 29 d'octubre del 1977. La riuada de gent, el crit de l'obra cultural balear que presidia el poeta Josep Maria Llompart, omplint com mai les places i els carrers de Palma per demanar l'autogovern. I llavors, el 1983, un pic que es va aconseguir l'Estatut d'Autonomia, va ser com si de cop i volta aparegués la llum, després de dècades d'hiverns i de pors i de silencis foscos. Era una multitud que, eufòrica, celebrava la pau i la llibertat d'expressió i de viure, cada persona segons la seva manera de ser i de somiar. A vegades, però, enlluernats davant els aires nous que ens entraven de fora, miràvem els estrangers que pol·lulaven per les nostres platges i pobles com si fossin petits déus. Els adoràvem i ens afanyàvem a aprendre els seus idiomes i adaptar-nos als seus costums. També a vendre'ls els nostres conrons de terra i trossos de marina i bona part de la nostra ànima, ja que, gràcies a ells, ens anàvem enriquint i modernitzant, sí. Mentrestant, anaven també deixant de banda llengua i identitat. Ara mateix, a pesar de l'esforç de tantíssimes persones que treballen per restaurar la fesomia d'aquesta terra i situar la llengua catalana on li pertoca com a llengua sobirana i integradora, preservar el paisatge de depredadors i ser amb orgull fidels a la nostra història, malauradament n'hi ha, com sempre, que per malvolença o per ignorància creen conflictes i, sobretot, confusió. Així, desig molt que la Diada de les Illes Balears 2023 sigui un punt de partida inflexible per a recuperar l'orgull de pertànyer
a aquestes illes, sense que això impliqui renunciar a ser de cada vegada més ciutadanes i ciutadans universals, en plena expansió cap al progrés i la fraternitat. De tot cor i humilment, en nom de totes les persones, empreses i entitats guardonades, gràcies immenses, presidenta i Consell de Govern. Malgrat la pluja, bona diada per a tothom. Gràcies immenses. I doncs sí, enhorabona a tots de nou. Ja quasi li som a l'espigó que deim a Eivissa, però no voldria anar-me'n sense abans convidar a l'escenari algú molt especial. És el nostre darrer testimoni per acabar de celebrar els 40 anys d'estatut. Així que, per favor, jo em posaré per aquí. Un aplaudiment per ell. Presidenta, autoritats, soc en Joan i vaig néixer el 3 d'abril de 2010. Sí, faré 13 anys i estic xerrant davant de 500 persones i la gent ens veu per IB3. He de xerrar de l'Estatut, des que vaig néixer fins al dia d'avui. Aquesta dècada i un parell d'anys més han estat la meva vida, intensa, amb molt de canvis, en positiu, igualtat i drets per tothom, recuperació històrica i moltes coses més. Jo entro a l'adolescència i l'Estatut a la maduresa, almenys quan li senten els anys. I declara Patrimoni de la Humanitat la Serra de Tramuntana el 2011 pel seu valor natural i cultural, destacant sobretot les construccions de pedra en sec i les canalitzacions d'aigua. Proclama aprovada la Llei d'Igualtat de Dones i Homes. El 2016 s'aprova la Llei d'Igualtat entre dones i homes amb l'objectiu d'implantar polítiques de gènere en tots els àmbits. Aquell mateix any s'aprova també una normativa balear per garantir els drets del col·lectiu LGTBI. També el 2016 s'aprova la Llei per a la recuperació de desapareguts durant la Guerra Civil i la dictadura franquista a les Illes Balears. Precisament a la fossa de Son Coletes de Manacor van ser trobades i identificades les restes de l'activista Aurora Picornell i les seves companyes l'any passat. La primera Llei d'Educació de Balears arriba el 2022 amb l'objectiu d'articular ensenyament de qualitat i autonomia dels centres i docents. I amb l'Estatut arriben altres lleis i normatives pioneres en matèria d'habitatge i per lluitar contra el canvi climàtic en defensa de la Posidònia i el medi ambient. Una fita històrica d'enguany és l'aplicació del nou règim especial de Balears que compensarà el sobrecost de la insularitat amb mesures de transport, energia i inversions. I també enguany s'han transferit les competències de costes i el litoral, una reivindicació històrica. L'Estatut fa 40 anys i encara queda molt camí a recórrer. Ara, donant pas al discurs de la presidenta de les Illes Balears, la senyora Francina Armengol. Moltíssimes gràcies, Tita, i gràcies a tots i a totes els que feis possible aquesta vetllada, tant aquí com en la seva emissió a través d'IB3, la ràdio i televisió de tothom. Abans de tot, vull expressar, estic convençuda que en nom de tots, la nostra solidaritat amb els afectats per la tempesta de les últimes hores, que han de saber que tindran a les administracions i a tota la societat al seu costat.
També vull traslladar el meu agraïment als serveis d'emergència, de seguretat i a tots els dispositius públics que una vegada més demostren el seu compromís i la seva vàlua i per això mereixen, com sempre, l'aplaudiment unànim. Premiats, premiades, autoritats, amics i amigues, gràcies per acompanyar-nos avui en un dia tan especial i emocionant. Emocionar-se és viure, és sentir, és trobar-te amb el que ets, amb el que som. I avui aquí és difícil no emocionar-se en veure una societat tan viva, tan rica de matisos, tan arrelada en cada generació, amb el present i el futur que hem pogut gaudir aquest vespre. Junts, celebram unes Illes Balears que es retroben en la seva millor versió en cadascuna de les persones i els col·lectius que avui homenatjam, en una cita que cada any és especial i emotiva, però aquesta vegada ho és una mica més, perquè avui complim 40 anys d'autonomia, però sobretot avui ens omplim d'orgull pels assoliments del nostre poble, sintetitzats a la perfecció en el geni vibrant i d'excel·lència creativa de les nostres medalles d'or. Perquè aquest poble madur i ètic es reconeix plenament en el llegat immortal d'Agustí Villaronga, en la capacitat de Gabriel Gené Manila per obrir la nostra ànima a la curiositat i a la sensibilitat, i ens entregam al foc i a la intensitat de la paraula amb els personatges d'Antònia Vicens, que donen veu a tots els qui tantes vegades han estat condemnats al silenci i a l'oblit, encenent la nostra passió per combatre la injustícia. Avui celebrem igualment la democràcia i la llibertat. Feim memòria col·lectiva, esperonats per la dedicació i el treball d'intel·lectuals com Llorenç Capellà, i ens reconciliam a poc amb el nostre passat. Avui podem mirar el futur en la cicatriu curadora que ens deixa la crueltat que mai hauria d'haver existit, representada en el patiment d'Aurora Picornell i els qui varen perdre la vida defensant les llibertats de tothom. Avui premiem alhora el poder de les bones idees, de la capacitat per fer d'aquesta una comunitat millor. Premiem la vostra força, el vostre poder, la nostra solvència col·lectiva. La força tendra de les trinitàries de Santa Eulària, que donen afecte i il·lusió a infants en risc d'exclusió. El poder dels valors i de l'exemple humà de l'enyorat Joan Francesc López Casasnovas. La solvència imprescindible i col·lectiva dels servidors públics, els quals avui aplaudim, conscients que la seva vocació ens ha sostingut davant cada desafiament. Com ens ha sostingut el diàleg, la capacitat del nostre poble de sumar i acordar, el mateix esperit constructiu que mou la Fundació Tribunal d'Arbitratge i Mediació. També ens rendim a la capacitat de superació que ens transmeten sempre l'esport i els referents com la nostra campiona Mavi Garcia. I admiram l'energia propera dels voluntaris del Club Vidalba i dels joves en situació de discapacitat que ens demostren que podem vèncer totes les barreres. I volem fer-ho. Per això no ens conformam i lluitam plegats per projectar la nostra solidaritat al món, com ho fan l'Associació d'Amics del Poble Saharaui i Escola en Pau, que acrediten el compromís d'aquestes illes amb la justícia. També a la nostra societat, que encara té molt per fer en la lluita contra la desigualtat, com ens deixa clar l'activisme incansable de Joana Mascaró, que fa anys que es multiplica per generar oportunitats a les dones del món rural. Perquè, com ens diuen l'obra i el compromís ètic d'Antònia Vicens, el masclisme no ha fuit. I ens cal a tots i a totes continuar lluitant per assolir la igualtat i també per combatre l'expressió més indignant de la desigualtat, la violència masclista. Vèncer-la exigeix compromís col·lectiu, activisme i educació. I tot això alimenta el moviment Feminisme a l'Escola nascut del 8M, que aviat celebrarem, per recordar que aquesta societat no està disposada a assumir la discriminació, ni l'odi, ni la violència, ni la guerra que encara patim a Europa, ni que s'estigmatitzi a ningú, com durant dècades han patit els pacients de salut mental,
que avui comencen a tenir reconeixement i troben de vora un govern i una societat que volen tombar els murs de la discriminació. I ho farem. I quan el moment arribi, tornarem a aplaudir associacions i professionals com els que integren Tret Salut Mental. Vosaltres heu obert camí i heu donat esperança a milers de pacients de les nostres illes. Gràcies per ser-hi quan ningú més hi era. Perquè mirar enrere ens ha d'omplir d'orgull, però també ens ha de servir per obrir els ulls i escoltar tots els qui els obren abans que la resta i ens assenyalen el camí. Parlo, per exemple, de la comunitat científica. Gràcies a aquesta hem estat moltes vegades a l'avantguarda en reptes com la protecció de la natura i la lluita contra el canvi climàtic. I per això vull agrair la tasca als investigadors i investigadores que ens feis avançar des del coneixement, amb una dedicació que es personifica avui en una dona que és un referent per totes i tots, Salut Deudero. Perquè el coneixement és futur, genera oportunitats, i ens vertebra al voltant de la història, els valors i la riquesa cultural que han aportat referents com l'eivissenc Marià Torres en l'àmbit lingüístic o el formenterenc Marià Castelló en l'àmbit arquitectònic. En ells trobam la inspiració per créixer com el poble culte que som i serem. Un poble amb arrels profundes, que aplaudeix la tenacitat dels qui en la nostra terra generen ocupació i qualitat de vida, aferrats a més a la nostra essència, com des de fa dècades ho fa una empresa que ens representa, Kelly. Avui, quan redoblam els esforços per diversificar la nostra economia i modernitzar les nostres indústries, vosaltres ens doneu exemple i, sobretot, ens demostreu que és possible. Aquesta és l'essència dels Premis Ramon Llull i les medalles d'or, que distingeixen els qui ens mostreu que sempre podem oferir la nostra millor versió. Vosaltres heu estat el geni i la font inesgotable d'inspiració que ens brinden la seguretat que aquesta societat tirarà endavant en qualsevol circumstància. Fa poc temps vaig llegir una semblança del nostre admirat Biel Gené Manila, que es referia a si mateix com una persona que no ha deixat mai de ser un aprenent. I per això, cada dia mira el món en la passió de conèixer-lo millor i en la pulsió de fer-lo millor. I crec que no hi ha ambició més vella que aquesta, conèixer perquè tot millori, aprendre cada dia, obrir els ulls, mirar a prop per veure qui som i alhora no deixar de mirar en fora per veure qui volem ser, valorant tot el que hem aconseguit i no resignant-nos davant tot el que està per fer. I amics i amigues, en aquest 40è aniversari de la nostra autonomia, podem valorar els avanços d'aquests 40 anys de democràcia, de construcció d'una societat decidida a dialogar i arribar a acords en què tothom estigui còmode. Per això, vull aprofitar aquesta ocasió per expressar un agraïment sincer en aquesta societat madura i ètica. Un agraïment als qui la vertebrau, als qui heu sabut pactar per combatre qualsevol amenaça i millorar cada solució. Ho heu fet des de sindicats i patronals, des d'associacions veïnals i col·lectius socials, des d'institucions i partits, des de l'activisme valent i plural de plataformes de defensa de la nostra cultura i del nostre medi ambient, des de cada fòrum i des del coneixement pròxim de cada necessitat. Tots i totes ens heu permès enfortir els consensos que ens han fet superar cada desafiament. Ho hem viscut en els darrers anys, marcats per una pandèmia i pels efectes de l'agressió russa a Ucraïna, temps d'exigència màxima, quan aquesta societat i els qui teniu la responsabilitat de representar cadascuna de les seves sensibilitats vos heu esforçat per perseguir l'interès general per damunt de tot. Vull fer extensible aquest agraïment als qui ens varen precedir, els qui des de 1983 varen enfilar, acord rere acord, una societat més sòlida i cada vegada més cohesionada. Una societat que fa 40 anys demanava autonomia i que l'ha aprofitada, fent valer cada reivindicació guanyada per progressar com a col·lectiu, millorant cada competència que rebíem per enfortir la xarxa pública i els mecanismes de suport d'un teixit econòmic i laboral que avui
mostra més dinamisme que mai i més que en qualsevol altre lloc. Tot això em du a una reflexió que aviat exigirà un debat generós i plural, que ens ha de permetre impulsar decisions profundes i de llarg abast, perquè després de 40 anys d'abans hem de garantir-nos almenys 40 anys més de justícia social, progrés i oportunitats per tothom. Per això hem de revitalitzar entre tots i totes el nostre estatut i assegurar que els nostres drets i llibertats i l'estat del benestar que els garanteix siguin irreversibles i que mai més tornin a ser retallats, laminats o sacrificats en cap circumstància. I hem de dotar-nos de noves eines per ampliar i incorporar drets i llibertats. Ha arribat l'hora de tornar a exhibir la nostra capacitat de diàleg per afrontar els nostres objectius compartits. I crec que en aquests objectius coincidirem majoritàriament. Es resumeixen en 4. Primer, hem de continuar generant cohesió social i reduint la desigualtat. Per això hem de garantir que els drets siguin una realitat per tots i per totes i que ningú en quedi exclòs per la seva capacitat econòmica o per la seva situació social. Segon, hem de tenir cura del major privilegi que ens han llegat, viure en 4 illes de bellesa i biodiversitat incomparable, que han de ser protegides. Tercer, i després d'haver aconseguit avanços històrics que hem reclamat tots junts, com el règim fiscal, i després d'haver-nos fet escoltar per rebre suports de l'Estat en els pitjors moments, hem de tornar a unir-nos per reforçar la nostra capacitat per finançar-nos i per fer-nos sentir amb més força davant les institucions de l'Estat i, sobretot, d'una Unió Europea que els darrers anys ens ha mostrat la seva versió més cohesionada i dialogant. I quart, hem de continuar conreant les nostres arrels, la nostra riquesa lingüística i cultural, la diversitat d'una societat que ja fa segles que va construir aquesta llotja per configurar-se com el punt de trobada enmig de la Mediterrània que som Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Tot això ens obliga a renovar des de la generositat i la pluralitat el nostre marc estatutari, una renovació que impulsarem els pròxims anys, en què per descomptat convid tothom a fer-hi feina i a sumar-s'hi. Es tracta, primer de tot, de protegir l'estat del benestar que s'ha impulsat durant aquests 40 anys, assegurant que la sanitat pública, l'educació i els serveis essencials disposin d'un finançament sempre, perquè no hi ha cap eina de cohesió social més gran que aquesta. Si hem arribat fins avui com l'economia que més creix, la que més ocupació estable genera, la societat que pacta les majors pujades salarials i la que té millors perspectives, és en gran mesura per la capacitat de resposta del nostre sistema públic i per les virtuts en les quals engrana tota la societat i genera oportunitats. Però cal anar més enllà. Si volem blindar drets tan irrenunciables com la igualtat d'oportunitats, és necessari que ens hi comprometem i assegurem els recursos perquè ningú quedi al marge. Per això ens cal continuar millorant les nostres eines i sabem com fer-ho. L'any 2016, aquesta terra va obrir camí impulsant una renda social que perseguia que ningú quedés sense recursos en el pitjor moment. I així ha estat, fins i tot en els moments menys durs de la pandèmia, o en aquesta crisi de preus, que també ens ha duit a activar l'escut social més potent de tot el mapa autonòmic. Ara hem d'anar més enfora i assolir mecanismes capaços de garantir que ningú viurà mai en aquestes illes per sota del llindar de la pobresa. Igual que hem de continuar combatent la discriminació en totes les seves formes, també la tecnològica. Perquè avui, quan veiem com la tecnologia corre cada vegada més ràpid, hem de continuar aprofitant els fons europeus millor que ningú per adaptar-nos a una realitat global que ens ha de trobar sempre preparats. Per això és fonamental que cada avanç en modernitat ho sigui també en qualitat de vida, en drets i llibertats, i sobretot que no es discrimini a ningú, com ha començat a passar amb una bretxa digital que hem de tancar ja. Tot això ha de formar part d'un marc de progrés per 40 anys més, que sens dubte ha de tenir en compte també el nostre medi ambient.
És l'hora d'assegurar que no es destrueix ni un pam més de natura. És el moment d'estendre la xarxa de mobilitat neta i col·lectiva. És l'hora de fomentar una activitat sostenible al nostre litoral, aprofitant que a la fi gestionarem aquí les nostres costes. I per descomptat, hem de donar continuïtat a la inversió en energies netes i en recursos tan escassos com l'aigua, perquè de l'èxit de la seva gestió dependran les pròximes dècades, les pròximes generacions. No podem amagar-nos dels canvis globals que comprometen tot el planeta, però sí que podem posar-ho tot per fer front a qualsevol circumstància, aprofitant tot el que hem après en aquests 40 anys, inspirant-nos en els qui ens guieu des del vostre exemple, demostrant una vegada més l'eficàcia del diàleg i la unitat per tornar a fer-nos escoltar i fer realitat noves reivindicacions que ens facin créixer com a societat, com a economia i com a poble, projectant-nos al món com les illes cultes que som, aspirant sempre a l'excel·lència que brolla d'Eivissa, Menorca, Formentera i Mallorca, com demostra any rere any el talent que il·lumina aquest dia de les Illes Balears. A tots i a totes els qui avui expressam la nostra admiració, gràcies per la vostra trajectòria i compromís i, sobretot, gràcies per donar-nos la certesa que aquesta societat, el nostre lloc en el món, aquestes illes que celebram i estimam, continuaran progressant des de la seva millor virtut, la capacitat d'un poble que demostra en fets que no hi ha cap objectiu que no estigui al nostre abast. Com expressava el nostre enyorat Agustí Villaronga, des de la seva infinita capacitat per commoure i posar-se en la pell dels altres, el nostre poder més incontenible és el de comunicar-nos, el de connectar, el de sentir el que l'altre sent i somiar sempre per la resta. I, amic, allà on siguis, saps que en aquesta terra els somnis els construïm sempre entre tots i entre totes. Moltes gràcies i feliç dia de les Illes Balears. Ara sí que sí. Moltes gràcies a totes i a tots els que heu vengut aquesta nit aquí a la Llotja de Palma, a tots els que mos veus des de casa per IB3. I abans d'acomiadar-nos, perquè avui mos despedirem amb una cançó de la nostra banda, en recordo les Pitiuses. Però abans també voldria fer un agraïment a Nacharo Ruiz Ibiza per vestir-me amb un tros de la meva terra. Gràcies. Gràcies. I una vegada més, dar l'enhorabona als guardonats i les guardonades. Felicitats i felicitar-nos a nosaltres també, de tots, per aquests 40 anys d'estatut. Felicitats per tots. Salut. I Déu us deixa en bona companyia. Visca una illa tranquil·la que com totes les illes la roda la mar. Gent de pell forta i cremada pel sol i la terra que tot mos han dat. Els nostres costums pagesos que entranyen històries d'un temps molt llunyà. I aquella vella flauta que so fa plorar. Visca Formentera, allí he nascut jo, la terra que en primavera venen orenelles, venen a migrar. Visca Formentera, allí he nascut jo, la terra que en primavera venen orenelles, venen a niuar.
Anàrem a Sant Miquel, anàrem a Sant Miquel, una colla de gent bona, xim-pum, dali, rum, rum, una colla de gent bona. Sa iaia mos va dir entrau, sa iaia mos va dir entrau, jo venció de mas te dona, xim-pum, dali, rum, rum, jo venció de mas te dona. Ses meves filles ho són, ses meves filles ho són, convenientes per un pobre, xim-pum, dali, rum, rum, convenientes per un pobre. Anàrem a Sant Miquel, anàrem a Sant Miquel, una colla de gent bona, xim-pum, dali, rum, rum, una colla de gent bona. Dedicada a Formentera clou aquest acte institucional de commemoració del Dia de les Illes Balears, un acte que ja ho han vist amb més actuacions musicals i on s'ha posat l'accent als 40 anys de l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. A més del lliurament dels premis, s'ha fet un repàs per aquelles fites assolides al llarg d'aquestes 4 dècades d'autogovern a les Illes Balears. La presidenta del govern ha pronunciat el discurs, el darrer institucional del Dia de les Illes Balears abans de les eleccions autonòmiques i municipals. Les primeres paraules han estat d'agraïment als premiats per la seva contribució i també ha expressat un agraïment a la societat en general. Armengol ha posat en valor els pactes com a mostra per combatre qualsevol amenaça i millorar-ne les solucions. Des de la negociació amb sindicats i patronals, associacions veïnals i col·lectius socials. 4 són els grans objectius que s'han marcat de futur: reduir la desigualtat i potenciar la cohesió social, tenir cura de les illes i també ha advocat per la protecció d'aquest entorn tan important per les Illes Balears. La cap de l'executiu ha assegurat que s'ha de reforçar la capacitat de finançament i ha defensat la riquesa lingüística i cultural de les illes. A més, ha reclamat posar en valor la construcció que ha permès a la societat construir-se com a país. Armengol també ha deixat clar que el govern estarà de vora de tots els que han patit les conseqüències d'aquesta tempesta que ha sacsejat les Illes Balears aquestes darreres hores i que al llarg del dia d'avui ha provocat numerosos problemes aquí a les illes. Així mateix, ha demanat compromís de la societat per la igualtat d'oportunitats i també el manteniment dels serveis públics. En nom dels premiats amb el Ramon Llull i les medalles d'or, s'ha dirigit als assistents, primer Gabriel Gené Manila i després Antònia Vicenç, ambdós escriptors. Obsessionats per les paraules, s'ha mostrat Gené Manila, quan també ho ha fet Antònia Vicenç, en agraïment també a tots els guardonats. Ara serà el moment de conèixer les notícies més destacades que ens deixa aquesta jornada de la mà dels serveis informatius, amb aquestes imatges de l'interior de la llotja de Palma, on acaba de finalitzar aquesta cerimònia de lliurament de la més alta distinció
que atorga la comunitat autònoma, nosaltres ens acomiadam. Només ens queda agrair-los la seva confiança una vegada més. Moltes gràcies.